el poderós Alberic II, amb el títol de gloriós príncep i senador de tots els romans, se sent a punt de morir. Convoca a tota la noblesa romana i els fa jurar davant la tomba de Sant Pere que el seu fill Octavià heretarà el títol de príncep i senador i que en morir l'actual papa Agapit II serà ell qui pujarà a la seu papal. En morir Agapit II, Octavià, als 18 anys, es convertia en papa i príncep de Roma amb el nom de Joan XII. Tots els cronistes estan d'acord que aquest papa estimava més les orgies que les misses. Va convertir el Palau de Latrà en un harem format per les dames més guapes de la ciutat, de les que se'n beneficiava ell i els seus amics nobles romans. Diuen que es va enamorar tant d'una concubina que la va nomenar governadora de diverses ciutats i li va regalar creus i calzes del tresor papal. Les noies i dones de Roma no s'atrevien a entrar a l'església de Latrà per por que el Sant Pare les violés allà mateix, damunt del sepulcre de Sant Pere. Sexualment li anava tot. Li agradaven els nois tendres i ben formats. Més d'un va aconseguir ser nomenat bisbe gràcies a la seva activitat en el llit papal. Joan XII va voler demostrar la seva personalitat jugant a fer la guerra i apoderant-se de Càpua i Benevento. A Berengario, el senyor feudal d'aquests territoris, no li va agradar gens aquesta feta i es va girar en contra del papa disposat a apoderar-se de Roma. Joan XII va córrer a demanar ajuda a Otó el Gran, prometent-li la coronació com a emperador de l'imperi sacre romà germànic. Otó va entrar victoriós a Roma i va fer un pacte amb el papa. Otó li cedia al papa el ducat de Roma, la Toscana, Parma, Màntua, Venècia, Nàpols i Sicília. I el papa signava una constitució en què s'obligava a que qualsevol papa, abans de ser consagrat, havia de jurar fidelitat a l'emperador en l'assemblea del poble romà i en presència dels ambaixadors de l'imperi. Un cop signat el pacte, Joan XII corona a Otó i la seva dona Adelaida com a emperadors del Sacre Imperi Romà Germànic. Otó, a l'hora d'acomiadar-se, li demana a Joan XII que sobretot es comporti. Però Joan XII no es comporta. Fins i tot busca la manera de fer la guitza a l'emperador. No ha passat gaire més d'un any que Otó se sent obligat a presentar-se a Roma, reunir un sínode i convocar a Joan XII per ser jutjat. Joan XII fuig a temps i es refugia a Tívoli, emportant-se tot el que pot del tresor papal. En el judici van sortir tots els disbarats que s'atribuïen a Joan XII, que feia cardenals a canvi de diners i que a vegades els ordenava allà mateix, a la cort dels cavalls o enmig d'una cursa. A canvi d'una bona quantitat de diners, havia fet cardenal a un noiet que només tenia 10 anys. Preferia la cacera i els cavalls per damunt de la seva tasca religiosa. Havia comprat 200 cavalls i els alimentava amb figues, mel i vi, mentre el poble es moria de gana. Havia castrat i assassinat a un cardenal. Mentre jugava daus, invocava els déus pagans
i una vegada, alçant la copa com si fos un calze de dir missa, va invocar el dimoni perquè li ajudés a esguanyar la partida. A l'acabar el sínode, Otó va tornar a les seves tasques i les seves guerres, i Joan XII va córrer a tornar amb els seus amics, disposats a fer-los-hi pagar cara els que es havien alçat en contra d'ell. Va excomunicar a tots els que havien participat en el sínode en contra d'ell. A un tal Joan, cardenal diaca, li va fer tallar la mà dreta. El bisbe Òlgar de Speyer va fer que la sotessin de cap a peus fins que la carn quedés al descobert. A un altre funcionari va fer que li tallessin el nas i les orelles. Quan Otó se'n va assabentar, va decidir tornar ràpidament a Roma, disposat a acabar amb aquell bitxarraco. Però no va ser-hi a temps. Mentre follava amb una tal Estefaneta, l'home d'aquesta els va pescar en plena acció. Va agafar un martell i va matar el papa a cops de martell al cap.